De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Des de Magazine a Telesafor. Esperem que comencem bé la setmana. De totes maneres, nosaltres estem així, puntuals, en el magazine Telesafor. Ja saben que també es poden acompanyar a través de la web telesafor.com per streaming, en directe, o bé recuperant alguns dels programes gravats. El divendres, si es van acompanyar, ja es varem avançar el contingut d'avui. Tornem a parlar d'aquest nou programa que estem preparant ací en Telesafor, a Televisió de Gandia i la comarca. Un programa interessant perquè parlem molt de les diferents empreses, del teixit empresarial que tenim a la nostra comarca i ho fem a través de representants. Doncs bé, volem donar un pas més i anar a les pròpies empreses, a bona part de les empreses que tenim a la nostra comarca. Varietat, ningú dubte, dedicat en el sector de la fusteria, del metall, empreses citrícoles, de papereria. Podríem estar amb una llarga llista, afortunadament, empreses, moltes de les quals pues, dediquen a l'exportació, importació, en diferents sectors concrets. Moltes empreses també de perfil familiar, que també és important tindreu en compte. I doncs bé, és un programa que ja avisarem, està en breu, començarem a emetre-lo en breu, ja els avisarem del dia amb periodicitat quincenal. Un programa patrocinat per el BBVA, a qui agraïm que faci possible aquest programa. I clar, si parlem del teixit empresarial, que millor que anar directament a la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor, FAES, i una vegada més parlem amb el seu president, Juan Pablo Tur. Bona vesprada, Juan Pablo. Bona vesprada, Dani. Bueno, un plaer tornar a parlar. Deia jo que ací en Telesafor, a Televisió de Gandia i la Comarca, anem a donar un pas més per a, jo deia el divendres, fer esa radiografia o pincellades, perquè és tan extens el teixit empresarial que no sé si es donarà temps, però la idea és fer aquesta radiografia del teixit empresarial que comentava jo, és ric, potent i variat, no? Així és, Dani. Primera, el plaer sempre és nostre de poder parlar en vosaltres. I és una iniciativa que, com us trobeu, sap, perquè des de fa molt de temps que es va intentar com encaixar aquest tipus de programa i gràcies a tindre un partner com BBVA en aquest tamany i aquesta importància i també pues, el grup Gandia, Telesafor, pues, clar, per fi podem fer aquesta radiografia, com bé dies, aquesta radiografia, aquesta foto, una foto dinàmica, més que una foto seria un vídeo, no? Sí. Com poder conèixer, donar a conèixer la potència que té empresarialment i les persones, de les persones que formen part de les empreses, de com en la seva feina pues, hi ha una qualitat en la Safor molt desconeguda. Molt desconeguda. De fet, jo, fins que em vaig implicar en el tema de l'associacionisme, pues, també desconeixia. Clar, dèiem, perquè per a conèixer el teixit empresarial necessitaríem molt de temps per a fer aquest recorregut, perquè són moltes empreses, i el tema de la diversitat, de la varietat, respecte al format d'empresa, comentava jo, aquestes empreses familiars, i també pel que fa a l'activitat. Tenim pràcticament tots els sectors empresarials representats en la nostra comarca, no? Sí, així és. Aquesta amalgama d'empreses, aquesta atomització del teixit empresarial agafa tots els sectors. I tenim empreses que sí que són punteres o importants en el seu sector i aquests sectors sí que és cert que el turisme té una importància gran per el que representa, però en els altres sectors sempre hi ha un representant de la comarca de la Safor que té molt a dir en aquest sector i com a empresa són referents.
Sempre parlem, s'ha de parlar de l'empresa familiar. Jo no sé si es té algun estudi fet de quin percentatge o de la presència d'aquesta empresa familiar, que són moltes, que passen de generació en generació. Són moltes, veritat? Així és, Dani. De fet, en la comarca de la Safor, multinacionals com a empreses que no es dediquen al retail, a la venda directa al consumidor, hi ha molt poquetes. Molt poques. Ara estem fent un estudi des de FAES per identificar a totes les empreses quines característiques tenen, nivell d'empleabilitat que tenen, facturació i demés, no? I el valor afegit que aporten al seu sector, molt important. Hi ha molt poquetes. M'atreveria a dir que el 90% de les empreses de la comarca de la Safor són familiars. Clar, jo no sé si aquest perfil fa que siga més important. Sempre que parlem, Juan Pablo, fem referència a la importància d'aquest concepte de fer pinya, de l'associacionisme. Aquestes empreses familiars, tal vegada, és encara més important, no?, estar baix el paraigües d'una federació com és FAES, encara que les multinacionals també necessiten estar en comunicació amb la resta d'empreses. És important. Sí, és molt important, sobretot per el tema de fer entre tots un camí conjunt. Dins del món empresarial, el camí és únic. El camí és únic, la direcció és única. Hi ha diferents camins, però la direcció és única. Llavors, aquest feedback que es dona entre les diferents empreses, diferents sectors, fa que tinga més potència cara a l'administració. Al final és l'interlocutor. Sí que és cert que hi ha empreses menudes o empreses grans. Aquestes empreses grans també s'estan implicant. També s'estan implicant des de la comarca de la Safor per el fet de la proximitat. Les multinacionals ja estan ficant-se en una cara més personal, més pròxima al seu entorn, i des de les seves responsabilitats socials corporatives, en aquest impacte que tenen tan pròxim, tenen que implicar-se en aquesta societat, des de la comarca, en aquest cas. Clar, aquest aspecte que acaba vostè de comentar, crec que també és important, i anava a posar-ho damunt de la taula en aquesta entrevista, aquesta responsabilitat social, el fet de que les empreses, com puguin ser les multinacionals, podríem dir, no?, metafòricament, que posen els peus, que xafen terra, no? Amb aquesta responsabilitat social, amb aquest compromís amb l'entorn, la realitat que els envolta, això cada vegada està, aquest aspecte social està més present en totes les empreses, la connexió amb la realitat. Molt bé, cada volta està més present. De fet, és una direcció que s'està agafant al fi i al cap en tot el món. En tot el món, perquè les empreses que estan implantades en un entorn, la principal capacitat que tenen de contratar sempre és de proximitat. És a dir, els seus ingressos via salaris repercuteixen directament en l'entorn. També la implantació, molt important, aquesta implantació que genera una empresa, com està relacionada en el municipi o en aquesta geografia i tanmateix en el tema sostenibilitat i impacte mitjambiental. A poc a poc se va avançant. Sí que és cert que antes no se feia, però perquè no se tenia aquesta visió que ara tenim de cuidar el mig ambient i enfortir el que és el nostre entorn. És a dir, la implantació d'una empresa no pot ser independent, no pot ser d'empresa cap a dins. De fet, és més d'empresa cap a fora que d'empresa cap a dins. Clar, sí. Ese concepte d'economia sostenible, el divendres passat, quan vam parlar amb Ximo Raga, el responsable de la zona de Levante del BBVA, insistia en aquesta responsabilitat sostenible, en aquesta economia sostenible, i el BBVA es posava com a exemple, com a referent del recolzament. Cada vegada estem més en compte el recolzament d'aquests projectes que estan dins del paraigües de l'economia sostenible, amb inversions de respecte medioambiental. Això són cada vegada més les empreses que ho tenen en compte, i el BBVA ho té molt, molt present. És a dir, anem tots en el mateix camí. Sí, anem tots en el mateix camí, i és d'agrair. És d'agrair que empreses, de fet, el segon banc
més important del país implica d'aquesta manera dins de la comarca de la Safor. Sí que és cert que hi ha plans de responsabilitat que abarquen tot el territori nacional, però pues, en Madrid, en la capital, pues, tenen una assignació diferent. Però jo no sé si serà de les primeres, però vamos, este tipus de programa, este tipus d'iniciativa, va ser el paraigües d'un gran player en el món empresarial dins del país. És molt important, perquè el feedback és el que més, al final, és més positiu. És a dir, aquest feedback que faran les empreses de la Safor a una empresa bancària d'aquesta entitat i al revés. Aquest feedback és el més important, a part de conèixer tot el teixit empresarial de la Safor, que el programa, per fi, en el sentit que s'ha aconseguit, sí, se podrà veure. Clar, es podrà veure gràcies a aquest patrocini del BBVA, que a aquest pilar bàsic ja ens permet donar aquest pas de FAES, ens obrir les portes, ens obrir, podríem dir, aquest llistat, no? Llarg llistat i potent d'empreses. La idea serà, Juan Pablo, acudir no només a les empreses més potents, més representatives, sinó anar a altres empreses més menudes, mitjanes empreses, i que estiguin tots els sectors econòmics representats en aquest programa, no? Aquesta serà un poc la idea en quant a la selecció de les empreses. Sí, així és. Com el programa té una estructura que està molt més que acertada, podrem arribar a cobrir les diferents escales d'empreses, al igual que de sectors. El tema del sector hortofrutícola, pues sí que és cert que té una importància molt, molt gran dins de la comarca de la Safor. Jo m'atreveria a dir que és l'impacte més gran que hi ha en quant a l'economia. Sector d'alimentació, sector tecnològic, sector industrial, sector de turisme, tant d'hostaleria com d'hotels, i el mateix com el comerç i construcció. Sí que és cert que en els primers programes no se pot incluir a tots els sectors, però sí que hi haurà una estructura molt definida en la qual s'abarque tot l'espectre del desenvolupament empresarial de la comarca de la Safor. Sí que és cert que les escales no seran sempre, com bé comentes, Dani, no és sempre apareixerà el més gran. Mucho menos, perquè hi ha empreses que tenen una escala molt menuda, però tenen una capacitat d'innovació i donen un valor afegit al seu producte molt, molt, molt gran. I jo crec que ha sigut una coincidència, no?, quan s'ha pogut posar en marxa aquest programa en aquest context de crisi sanitària, de la pandèmia de la Covid-19, i podríem dir que podem aprofitar, no?, aquest programa per a fer un homenatge a tot el teixit empresarial de la comarca de la Safor, que, com comentàvem amb el responsable de Zona de Levante del BBVA, Ximórraga, clar, li preguntàvem per si anaven a ampliar-se aquests marges de riscos a l'hora de recolzar a aquests emprenedors, una vegada acabe o vaig a solucionar-se aquesta situació, el tema dels préstecs, ICO, el tema del CERTE, que quan tot estiga superant-se, el fet de que entitats com el BBVA estiguen ahí, continuant recolzant als comerciants, als empresaris, és necessari, perquè això quan arribi serà un moment dur encara també. Sí, Dani, molt dur, molt dur. De fet, ha canviat el panorama empresarial i de la societat, de les noves restriccions, ha canviat de manera dràstica. La financiació és el més important. Nosaltres, des del principi de la pandèmia, la protecció de la tesoreria i, en aquest cas, finançació mitjançant TICOs, instruments de l'administració, són més que necessaris. De fet, Manuel Illeco, el director de l'Institut Valencià de Finances, en totes les publicacions que fan, que vamos, vos convide a llegir, sempre s'està parlant del mateix, el problema de tesoreria. Els bancs també hi ha que entendre que són facilitadors i fiquen en contacte amb l'intermediari entre l'administració i les empreses. Moltes vegades ens pensem que el banc pues, té que donar. El banc dona. El problema era la de les caixes. Hi ha que fer una diferència molt gran entre banc i caixa. Les caixes eren diferents i el banc és un altre tipus d'empresa. En aquesta empresa
el que se fa és facilitar i recolzar, que de fet ells saben, els empleats de banca saben tot el que han fet per a que això sí que us arribaren. Anaves al banc i, a part de la feina que tenien que fer, estaven totalment desbordats. I és un tipus de feina que... És aquesta feina silenciosa, és aquest sector silenciós que no hi ha, però està aportant molt a aquesta situació crítica i, de fet, és d'agrair. Parlàvem també d'emprenedors, de joves emprenedors. Jo no sé, com a vostè, també com a exemple, no? De començar en el món de la empresa, el que costa, no?, anar superant dia rere dia i més en la realitat actual. Animar, no?, als emprenedors, que si tenen un projecte, que busquen el millor finançament, el millor recolzament, i que s'atrevisquen, no?, a anar endavant. És un tema molt interessant, el que seria aquesta radiografia de les empreses i el mateix dotar a l'emprenedor d'eines per poder desenvolupar el seu projecte. Molt important. És ahí, té que formar part d'aquest impuls, recolzament, i hi ha que agafar i donar un exemple i motivar i recolzar a totes aquestes persones que tenen i estan emprenent. És cert que en una situació en la que n'hi ha emprendre, doncs, ara mateix sempre estàs un poc a l'espera, però hi ha gent que emprèn, sobretot aquesta gent jove més que preparada amb molts projectes, i la finançació és primordial. Com se finança? Sí que és cert que les administracions ja s'han adonat que necessiten donar aquesta finançació als projectes per a donar valor afegit i que no només siguem un país sector servicis, sector serveis, i els bancs també estan donant molt... són un player molt important en aquesta finançació. Vas al banc en un projecte, aquest projecte passa els filtros, que no són pocs, però igual que estan els bancs, estan les lanzaderes, estan les incubadores, molt important. De fet, a la Comunitat Valenciana, a València, tenim varietat d'empreses, lanzadera en aquest cas, és l'acceleradora més gran que hi ha a tot l'espai nacional, i ho tenim ahí en València. És a dir, cada any entren 100 projectes. De fet, és molt de recolzar, que una de les... virtuts d'aquest programa serà ficar en valor empreses de la comarca de la Safor que estan dins d'ahir. Per exemple, la pizzeria del poble. La pizzeria del poble forma part del projecte Lanzadera en una estratègia empresarial d'expansió molt gran. De fet, tenen pizzeries hasta Madrid, són 100 persones que empleen i tenen una implantació directa en cada entorn en el que estan. És a dir, hi ha molta vida en la Safor, i dins d'aquesta vida també tenim uns gaps. Aquests huecos que hi ha, al identificar-los, és on estan les oportunitats. Ja que també les crisis són palanques d'oportunitat. Clar, però és una aposta que no deixa de ser un risc, per això deien d'animar els emprenedors, de buscar aquesta base més sòlida possible en quant al finançament i poder arribar a tots els recursos que tenen al seu abast des de les diferents entitats relacionades amb el comerç, amb l'empresa, administracions públiques, i tot això, aquest camí, no?, per arribar a aquests recursos és una raó més per el fet d'estar associat, per exemple, amb el paraigües de FAES, i poder conèixer tots aquests recursos que tenim al nostre abast i no perdre ni un. Perquè, no anem a negar-ho, Juan Pablo, posar en marxa una empresa, un comerç, no deixa de ser un risc. Si podem fer-ho en el mateix, el màxim, que siga segur, pues millor, no? Clar, el tema de conèixer les diferents eines i estructures de finançació i d'ajuda que hi ha, tant a nivell privat com a nivell públic, on pots estar i en tens que estar és dins de l'associacionisme. De fet, directament en la nostra empresa vam optar a unes subvencions que s'han donat. Gràcies a això hem pogut implementar una industrialització i digitalització dins de la nostra empresa. És a dir, estem parlant de subvencions al 30%. 30% d'una inversió de 1.000 milions d'euros són molts diners. Són molts diners, a part de lo que te fa és agarrar i dir, vale, hi ha que creure en el teu projecte, i a part és un recolzament molt gran. Però al igual que està l'activitat pública, també hi ha activitat privada.
sí que és cert que moltes vegades ens passa el mateix. Els arbres no ens deixen veure el bosc. En el dia a dia estem sempre en les nostres tarees, les nostres feines, no tenim temps per a res, tots anem com a locos, ambas, pues no ho sé, em vaig, però vaig impressa. Això passa moltes vegades. Jo, gràcies a estar dins de l'associacionisme, a estar dins de ser president d'AES, em vaig poder enterar i em van obrir els ulls front a aquestes ferramentes que hi ha i que l'administració fica al nostre abast. És que és molt important, perquè sempre podem dir és que a mi no m'ajuden, és que és molt complicat, és que... Però, clar, tot és sempre un esque. El que n'hi ha que dedicar-li temps. El sistema, per suposat, no és perfecte. Té moltíssims punts que hi ha que millorar. Però hi ha més ajuda de la que pensem. Hi ha més ajuda de la que pensem. Costa molt. Sí que és cert que nosaltres vam tindre subvenció i finançació. Vam estar un any presentant documentació. És molt farragós i hi ha que dotar recursos per una entrada del 30% a fondo perdido de tesoreria, estem parlant d'una rentabilitat en un any del 30%. Això, vamos, jo crec que en negocis, no sé, el 1%, Apple i Amazon i Tesla, no crec que n'hi haguem molts més. Bueno, així també n'hi ha algun, la veritat. Però, clar, aquesta és la feina important, aquesta és la gestió que tenen que fer les persones que estan acabant una empresa. Aquesta és la feina, aquesta és la feina. A vegades ens liem, i jo el primer, a fer coses que ens agraden més, però aporten menys, i sí que és cert que hi ha eines. Bueno, doncs bé, la nostra feina ara de l'equip de Telesafor és, com acaba de dir vostè fa uns moments, posar en valor a les empreses de la nostra comarca, posar nom i cognom a cadascuna de les empreses, conèixer aquestes persones que estan darrere amb aquesta gran responsabilitat i que posen el seu granet, més gran o més menut, pel que fa a l'activitat econòmica de la nostra comarca, que cada vegada està més reconeguda, tot aquest teixit empresarial variat. I ho fem a través d'aquest programa que començarà en breu, en no res, així en Telesafor, amb aquest patrocini del BBVA i, clar, de la mà de FAES, per a fer aquesta ruta, no? Fer aquesta fulla de ruta el més fidel possible a la realitat empresarial de la nostra comarca. Parlant de realitats, Juan Pablo, ja per acabar esta entrevista, moments actuals que tornen a ser difícils per a l'activitat comercial, empresarial, a més les noves restriccions a motiu de la pandèmia de la Covid-19, sector de l'hostaleria que para totalment durant dues setmanes, fins a les 6, tan sols els comerços que no són essencials, un altre colp dur per a comerciants i empresaris. Un colp molt dur, molt dur. De fet, a nosaltres la notícia ens va pillar dinant en un restaurant en la platja de l'Ajuntament, i era molt dur veure com ja no tenien gent, perquè ja ha baixat molt l'entrada de clientela, i després pues, tancats al 100%. És una mesura que té que ser. Té que ser o no té que ser. Al final no és una bona o mala. El que hi ha que tindre clar és que la pandèmia s'afecta a tots i tots podem ser potencials portadors del virus. És a dir, no se pot només ficar restriccions al 100% en un sector i en els altres no, o el desenvolupament de la vida, de la societat. La societat es maneja en massa no només en els restaurants o en els bars. És a dir, és complicat, però de fet era molt trist veure com quan algun client entrava i s'havia adonat de la notícia, li donava el pues lo siento, no? Me recordo de dir-li a estos propietaris que són germans, és allà en l'almacén, i va dir, pues, ostres, ho sent molt perquè clar, pues està passant això i clar, el problema de les crisis són quan entren dins de la consciència de les persones, l'actitud se fa una actitud de tristesa. Jo vaig estar en un client que és d'una empresa de distribució de begudes, tant begudes alcohòliques com no, i em deia que ell no se anava en xandall tot el dia, perquè no tenia ni ganes de vestir-se. És a dir, és molt dur. Entonces, aquests sectors que estan afectats, per desgràcia, són pública concurrència i al tindre més gent, pues, estan més expostos al tema del virus, tenen que tindre més ajudes directes, però és que traure primer la normativa d'estricció al 100% i després traure l'ajuda
No, o sea, és com quan te donen una mala notícia i després te donen la bona. Te donen la mala notícia primer, però que és molt dura, i després la bona és que la mala no és tan roïna. Bueno, però és que l'impacte ja el tens. L'impacte ja el tens. O sigui, demanem a tots els polítics i els mandataris que siguin molt conseqüents en aquest ordre de ficar restriccions donant ajuda. Que és molt important, perquè la gent, si perd les ganes i entrem en un pessimisme que té molt, molt, molt de sentit, és quan tot el conjunt d'aquesta economia circular, economia de proximitat, acaba en un mal punt. Doncs bé, jo crec que avui en dia, més encara, reconeixem i aplaudim ese esforç de tots els empresaris, comerciants, dels diferents sectors que estan patint aquestes mesures restrictives. Què és el que diuen ells mateixos? Si serveixen per a parar aquesta crisi sanitària, benvingudes siguin les restriccions, això sí, acompanyades, com també vostè acaba de remarcar, d'ajudes, però en els terminis que pertoca i que serien més òptims per a que no s'afone cap sector en aquesta crisi sanitària. De moment, nosaltres anem a reconèixer, a posar en valor aquestes empreses existents en la nostra comarca. Farem aquest seguiment de les conseqüències que estan tenint a motiu de la pandèmia de la Covid-19, però radiografia en breu, així en Telesafor, de bona part de les grans empreses grans, no per tamany, sinó per l'activitat que realitza de la nostra comarca. I ho farem amb el patrocini del BBVA i de la mà de FAES, la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor. Jo ara ja m'acomiado de vostè i anem a deixar el programa. Juan Pablo, si no ho ha vist, aguanta uns segonets per a veure la capçalera que serà del nou programa, per anar fent gana, no?, del nou programa que en breu informarem. Comencem així en Telesafor. Juan Pablo Tur, president de FAES, moltíssimes gràcies, un plaer de nou. Moltes gràcies, agrair a Ximo, director de FAES BBVA, perquè davant de les empreses estan les persones, i agrair-vos a vosaltres la vostra implicació per tirar davant d'un projecte molt important. Un plaer, gràcies Juan Pablo, una abraçada. Abraçada. Nosaltres, això, posem el punt i final. Ho fem a més a capçalera d'aquest nou programa, del qual ja els informarem quan comença exactament, així en Telesafor, amb periodicitat quincenal, per a posar en valor, com ha dit el president de FAES, a les empreses de la nostra comarca. Tot un plaer. Un programa patrocinat per el BBVA i que fem de la mà de FAES. Fins al pròxim programa. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente Adamo a casa. La fibra más rápida del país.